Estic encantat de sortir amb un programa com és APM. És una cosa que em diverteix moltíssim. Una última. Otra vez. Tampoc és la meva pretensió ser un personatge televisiu. Tengo que hacer una pausa para la publicidad, Esteban. Venga, está saliendo en pantalla. Le feia así, es en broma, ¿no? M'agrada fer payasadas. Firmaron en el Cairo también una mezquita. No, no, que se joda. Just quan comença, jo dic que se joda, no, és del PSOE. No em referia als socialistes, no? Tinc amics que són a vegades molt limitadets. Busquen qualsevol tonteria. Quan no tens arguments, acabes anant a l'anècdota irrelevant. Quan tens, et col·loquen en un debat que tens a 5 persones en contra i estàs tu sol, dius, home, això no és proporcional. I s'ha de venir... Espera, espera. Oye, i os quedáis vosotros solos y hacéis un culebrón antimonarquia... No protejo a nadie, pero si no... Quan una persona no para d'interromper-te, pues clar, dius, home, ja n'hi ha prou, és dir, una mica d'educació, jo intento ser molt educat. Pues eres muy tonto. Sembla que no estigui sempre enfadat, la gent que em coneix, de més a banda, que jo soc un tio molt fred i molt tranquil, no m'enfado mai. Bueno, y me voy y ya está. No, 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 vamos. No t'enfades, pa. S'han dit barbaritats de mi, ni caso, no, que diguin el que els doni la gana, no? Se me'n fot. Jo crec que Catalunya s'ha convertit en una societat una mica malaltissa i em preocupa. Jo soc un català... Jo soc català. Jo soc català, Catalunya és la meva terra, l'estimo moltíssim. És que jo, que soc català d'origen, no soc català. Si ets nacionalista, ets meravellós, i si no ets nacionalista com jo, sembla que siguis un mal català. Jo ara em trobo incòmode a Catalunya, és molt trist dir-ho, que la gent és com estranya, t'insulten, diuen coses. Jo, que soc català i adoro a mi tierra, no? Nunca Catalunya fue independiente. A mi em sembla una bajanada parlar de la independència al segle XXI, és viure en una galàxia paral·lela. TV3, Catalunya Ràdio, són una maquinària al servei de l'independentisme. Si un veu TV3, es dona compte que el plantejament independentista és no majoritari, supermajoritari. I no és per manipulació partidista, sinó perquè és que s'ho creuen. Jo, que he estat col·laborant i de moltes d'aquestes debates i tal, eres com el indio d'una reserva. Un té que tindre capacitat de fer el ridícul. No sé què tal quedo, espero que la gent que m'ho dia estigui content. Dirà, mira, el Maron de fent a l'indio. Jau Mas, jau Oriol Junqueras, jau Pilar Rahola. Yo no estoy enamorado de nadie. Sí, tú estás enamorado de Rajoy y por eso todo te parece bien. Yo no defenso a la gente para que siguen amics o enemics. Es decir, que yo defenso lo que cree. Yo creo que la infanta es inocente y que Urdangarín fue utilizado por el golfo de Diego Torres. La gente que me critica, le demano que faci llista de las cosas que yo he dicho y que vegin las que se han cumplido. Lo de la guerra de Irak, España jamás participó en esa guerra. No me agrada dir tonterías. Con 6 millones de parados, que es mentira, no hay 6 millones de parados. Alguna vegada generó polémica, pero no porque yo busque la polèmica. Mai hem fet una portada pensant en provocar... Tu sabes lo que eres, un mal periodista, Paco. Un mal periodista. És que la gent no vota, és que els periodistes som escèptics. És a dir, això no és veritat. Mai he amagat que jo soc un senyor català que defensa la monarquia, que defensa la Constitució, i això és la meva identitat, el meu ADN, i no tinc per què amagar-ho.